La nostra corporació, el programa que t'acosta a les veus dels polítics d'Albal i una finestra a regidors i regidores de l'Ajuntament. Els dilluns, de 7 a 8 de la vesprada, tens una cita amb els nostres polítics. Ràdio Sol Albal, emissora pública, amb pluralitat. Rebem avui a la ràdio i al programa La Nostra Corporació a María José Hernández Ferrer. És la portaveu del grup Avant Albal. Du 10 anys sent regidora en l'oposició en l'Ajuntament d'Albal i diu que en política tota la vida. Té 47 anys, és mare d'un fill i és empresària. En lo personal la coneguem poquet, però sí que sabem del seu perfil polític, sabem del seu caràcter impetuós, de caràcter fort, i si ella ens ho permet, que imaginem que sí, és una dona sense pèls a la llengua. Gràcies, María José Hernández, per acompanyar-nos en este programa en la nostra corporació. Sabem que tenies ganes i nosaltres també tenim ganes de que vosaltres passeu per ací i que digueu la vostra i que pugueu explicar els vostres projectes i les necessitats d'un poble en el que dus treballant més de 10 anys. Sí, a tu i als radioients i sí, la veritat és que ja pràcticament ha passat l'equador de la legislatura i ja era hora que me tocara. Estàs així per a fer balanç i si te sembla, comencem parlant d'aquest balanç d'esta darrera legislatura en la que vosaltres més contents que en anteriors perquè la bona nova era que en les darreres eleccions aconseguireu un representant més, per tant treballeu 2 persones, encara que l'oposició en un lloc on vosaltres sempre digueu que se passa una miqueta de fred, però 2 persones suposa treballen més i millor. Sí, en les eleccions se quedarem a les portes a escassos 40 vots d'un segon regidor i esta volta afortunadament la gent ha valorat la feina que hem fet de l'oposició i aquests 40 vots se superaren i tarem de regidors. És molt diferent treballar a soles que treballar en companyia. En aquest cas en Matías la feina te la pots partir en una altra persona i on tu no aplegues moltes voltes perquè estàs a soles, sinó tu tens una altra vida que no és la política. Nosaltres no vivim de la política i on tu no aplegues, pues, aplega el teu companyer. També és de veres que en l'oposició anteriorment només érem 2 partits i ara en som 4. Per tant, la llavor que se fa quasi que tens que treballar més per a plegar més junt de lo que apleguen els altres partits, perquè clar, antes eren 2 a vore i ara són més ulls, tots a criticar, i tots a criticar no tampoc, sinó a fiscalitzar la feina de l'equip de govern, que és la feina de l'oposició. A voltes des de l'alcaldia se queixen és que vosaltres, és que no aporteu, és que, bueno, verdaderament la feina de l'oposició no és la de legislar ni la de aportar, la de muntar coses, sinó la de fiscalitzar la faena. I això és el que replega les lleis, que és la faena de l'equip de l'oposició. Acostumada a ser tu la que lideraves el partit, encarregar-te de representar a la formació, ara com se repartís aquesta feina, delegues més en Matías te consulta moltes coses, i com ha sigut la sintonia, perquè dins d'un partit una cosa és estar aportant idees fora de les reunions i una altra cosa és estar ja representant un partit dins de la casa, dins de l'Ajuntament. Sí, el que passa és que Matías i jo se combinem bé, perquè jo continuo fent un poc la feina de portes pacades de l'Ajuntament que ja feia, i ell se dedica a un to a fer visites, a visitar els col·legis, a visitar els instituts, a fer coses que jo no plegava perquè no me donava el temps per a tant, però ell sí que té aquesta capacitat i aquestes ganes i aquest interès i està fent tota aquesta feina que jo no podia fer-la. S'esperàveu tindre 2 regidors? Quan apleguen unes eleccions s'expressa una moneda a l'aire. Si fallen les enquestes a nivell nacional, pues a nivell local i en tants partits sorgint, perquè recordem que ha entrat en l'Ajuntament Ciudadanos, ha entrat Podemos, ha entrat Compromís. Claro, el vot està molt més repartit de lo que estava. Era una sorpresa. Hombre, sempre tens l'esperança de dir, ostres, si aconseguiríem 2, que l'altra volta se quedarem a les portes, però mentre no s'obren les urnes, hasta el rabo todos. Però vosaltres sí que feu carrer i el vostre símptoma sí que era la gent del carrer. Les altres formacions jugaven en una marca. I això és l'avantatge que tenen. O sea, verdaderament
a nosaltres la veritat és que sempre diguem que tirem de crèdit personal, perquè no tenim una marca darrere que ens fique una infraestructura ni que ens fique un prime time en La Sexta, per exemple, que és Mónica Oltra està fent campanya en La Sexta en prime time en televisió. Clar, tirar de marca sempre és una garantia, sempre és una garantia. Per el programa de l'Hormiguero de Pablo Motos pues ha passat Albert Rivera, ha passat Errejón, en fi, els líders de gent a la que ja voten els albalencs voten per la marca i no voten a la persona, a lo millor no saben ni qui encapçala la llista. Nosaltres hem de tirar de faena i de crèdit personal de tota la gent, no parlo de mi, de tota la gent que estem involucrats en el projecte, que no soc jo soc una més, però n'hi ha molta gent que està ahí, que li diu a la gent a la que coneix, als seus amics, al seu veïnat, vota-mos perquè així n'hi ha una possibilitat de fer coses diferents. I el vot vostre era una alternativa al descontent i al cansanci propi de la ciutadania? No crec que el nostre vot, molt del vot que tenim és un vot que sap a qui vota i sap el que vol una altra cosa diferent a lo que n'hi ha. I bueno, el que diem en la campanya electoral, altra gestió és possible en gent de paraula. Quan s'acaben unes eleccions i se comença a rodar una altra vegada, se continua fent campanya o se fica un límit de anem a descansar, anem a treballar, que és el que haveu fet fins ara en una regidora, ara teniu dos, però hi ha un límit, ara en l'Equador ja és quan comença la maquinària novament a posar-se en marxa. Hi ha partits polítics que diuen que a l'endemà, com en les falles, se fica la maquinària en marxa. Home, després de campanya, a més una campanya que la duguem tots personalment, aquell estiu va ser un poc de relax, l'estiu de fa 2 anys. Recordem que les eleccions són el mes de maig i aquell estiu un poc és de descans, però una volta tornes com els xiquets a l'escola, no? Tornes en setembre, ja se fica el cronòmetre. O sigui, nosaltres no tenim la capacitat que tenen els grans partits de maquinària electoral. Si no treballem el dia a dia durant 4 anys, no repleguem aquests fruits directament. I ha crescut el partit a nivell de simpatitzants, de persones que s'han acostat a vosaltres, que volen formar part de la formació, o això costa més? La gent està molt desencantada de la política en general, perquè clar, dia sí dia també fica la televisió en marxa i hi ha un escàndalo polític o varios en marxa. Entonces és difícil, jo crec que en general la gent jove li costa involucrar-se en projectes en general, perquè sense la gent se queixa de que és que la gent jove no participa lo que quan nosaltres teníem 20 anys fem. Ara la societat és diferent i n'hi ha que adaptar-se als nous temps. Però el perfil de la vostra formació és un perfil de gent jove, no? Bueno, o hi ha de tot? Jo crec que n'hi ha de tot i sí, vens acompanyat de Marcos Vila i és un exemple de representant jove. A més, per els articles que llegim de la vostra formació en Facebook, la mitjana d'edat és en torn a la teua, no? Sí, gent jove. Bueno, més o menys, gràcies Pilar. Bé, doncs si te sembla hem fet una miqueta entrem en matèria, que se lleven també els nervis propis de les entrevistes, d'estar durant una hora podent explicar-te el projecte d'Avant al Val i sí que m'agradaria que començarem ja a fer balanç, que en estos 2 anys què heu pogut aportar o quines són els principals temes que vosaltres teniu en el calaix, en la vostra agenda, en els vostres papers en els que tu vens acompanyada esta vesprada i que aneu a estar ahí, com jo diria, pues, amb el teu caràcter, que no sé, no m'has dit si coincidies en la definició que he fet. Bé, combativa i que segur combativa sempre. Ara ja me coneixes, major. Tenia que haver conegut en 20 anys. Era més? Per supost. Ah, sí? Sempre va restant força. Sí. En Ramon Marí l'avantatge és que no hi ha sorpreses.
es más de lo mismo. 3 legislatures completes, 4-12 y 2-14 anys sent alcalde d'Albal. A pesar de que ara té que pactar en un soci de govern, que és el regidor de Compromís, la veritat és que no té massa problemes en ell. David se plega prou a lo que Ramon, l'alcalde, li demana. O sigui que és una continuïtat d'un projecte que ja duia Ramon. De totes les maneres, jo he comentat moltes voltes que jo veig a l'alcalde cansat de ser alcalde. Ja du molts anys i ser ímpetu i ses ganes i del principi, sa frescor del principi, jo crec que anar perdent en els anys. I jo crec sincerament que esta legislatura li està sobrant. Jo el veig en poca il·lusió. Ja al final de la legislatura passa el vecina i ara continua fent-lo igual a menys. La gent tindria que voler moltes voltes en els plenos, que està més pendent del mòbil que de lo que es parla allí. En l'últim pleno ordinari se n'isqué a parlar per telèfons. No dubte que fora molt important el que li tocaren, però bueno, molt bon efecte no feu quan se n'isqué a mitjà de pleno i la portaveu tingui que allargar el debat per a que tornara a votar. Has dit té que pactar, no feia falta que Albal en les darreres eleccions pactara en Compromís i segons la informació que té esta emissora és que s'oferir a la resta de formacions entrar a formar part del govern. Sí que han insistit en alguna entrevista i ho han fet així a la ràdio que als únics que no se'ls va oferir és a vosaltres i concretament la portaveu va dir que no se podria pactar mai en la vida perquè consideraven que en alguna ocasió havies faltat al respecte. Pues Ramon ha dit diverses voltes en públic i en privat que m'ha oferit, i és de veres, que m'ha oferit diverses voltes formar part de l'equip de govern. Te ho ha oferit? Sí. En esta darrera legislatura? Esta volta me digui a veure com estar, que no vull que me digui, bueno, ja no t'oferís entrar perquè ja sé que me vas a dir que no, però no fa, el dia de l'assemblea crec que fon comentar allí davant de més gent, home, tu no estàs en l'equip de govern perquè no vols, ja ho saps de sobre. No acabo de saber per què Maria José ha dit això, perquè la veritat és que no sé si se referia a l'última legislatura, s'havia parlat de l'última legislatura i he preguntat a totes les formacions polítiques si se'ls havia oferit i algunes havien dit que la resposta era no, que no entrarien. Claro, jo ja li ho he comentat a l'alcalde, li ho he dit moltes voltes a l'alcalde, que no, que jo crec que la gent que mos ha votat per a que estem en l'oposició i no per a que fem pacte de govern, encara que ell sempre me diu que és de veres també, no tinc que reconèixer que no sigui així, que per a manar tens que estar en l'equip de govern, si estàs en l'oposició no pots manar. Me diu, si vols fer algo de les coses que tu vols fer tindràs que estar en el govern perquè des de l'oposició no se pot governar. I és cert. I el clima? El clima? Com és? Anem a veure. Una cosa és la política i una altra cosa són les persones. Jo puc estar totalment en desacord en tu políticament, però després no tenim per què dur-se mal personalment. Jo a més considero que l'educació i el ser correcte de la gent no està renyida en ser polítics. Jo saludo a tot el món, espero que tots els consellers me saluden i tenim una relació no d'amistat però sí cordial, intentem que siga el més cordial possible. Tampoc se trata, jo tampoc he insultat a ningú, o sea, tots els debats que jo faig són polítics, no personal. Jo no li ataque a ningú de forma personal, ni en la seva família, ni en el seu passat, ni en la seva història, ni en la seva res. Al revés que a mi alguna volta sí que m'han atacat de forma personal, però jo no ho faig. Democràcia és acceptar que un altre no pensa com tu, i després el que passa que d'ahir a ser amics, el ser correcte i el ser educat té que estar per damunt de tot l'altre. Creus que el que va passar en la cabalgada, la vostra denúncia a afavorir que el clima
Partit Socialista i Avant o Partit Socialista i María José estiga més tens? Bueno, uno debe jugar en lo que fa, para lo bueno y para lo malo. Entonces, si en un modo determinado, unas personas que tienen tantísima experiencia en política, como el equipo de gobierno de Ramón Marí, se desbaraten o perden els papers, pues han de jugar en això. I quan? Ma mare sempre ha dit si no vols que algú que se sàpiga el que fas, no ho facis perquè sempre n'hi ha algú mirant. Pues tingueren la mala sort de que n'hi havia una persona gravant i se va veure, i en ningú moment ni se va manipular el vídeo com varen dir ni res, i gent que estava allí que inclús són votes del PSOE a mi m'han reconegut que era real i que els paregué fatal l'actitud d'algunes persones de l'equip de govern. Si s'ha degradat la relació, bueno, tampoc és que hem sigut amics de tota la vida, tenim una relació correcta, educar, però d'allà a ser amics pues no ha anat a pitjor tampoc la relació. Les han tingudes molt més tieses en una època que tu no estaves, les han tingut molt més dur, han sigut molt durs en mi. Si jo soc dura en ells, això és política. I amb la resta de companys de l'oposició, notes que el fet que el Partit Popular hagi perdut regidors també se nota dins de l'Ajuntament, dins de la corporació? Els trobes amb força, amb menys força, o respecte a vosaltres, que esteu avançant escalons? Nosaltres tenim bona relació amb tots. De fet, tenim un grup de WhatsApp de l'oposició. Això és una exclusiva? No és un secret. No, perquè a vegades vale, però a quina hora és la reunió de no sé què, o a quina hora és la presentació d'esta falla, o a quina hora... Pues també algunes coses se comenten. Que morbós, sí, seguro, que morbós. És morbós? Sí, no? Creí jo el grup de l'oposició. Que està David Ramon hasta que falta en l'equip de govern. I què fareu? L'eliminareu? El bloquejareu? No. Ahí va ser molt correcte i va ser ell el que se va despedir. Ah, sí? I se diria que ja ell no podia estar, no podia formar part d'aquest grup de l'oposició. El clima, en definitiva, és el que estàs comentant arrel de l'entrevista. És un clima bo, en la política una cosa i en lo personal altra, encara que no preniu cervesetes junts. No. Acabem d'aprovar un pressupost, pràcticament el darrer ha sigut fa uns mesos, en el que s'ha de regir l'Ajuntament i el Val durant el proper any, que és el 2017. Quina és la valoració que vosaltres heu fet d'aquest pressupost, d'aquests comptes amb què l'Ajuntament ja camina? Pues són uns pressuposts mediocres, molt mediocres. Estan més treballats que els de l'any anterior, és el que funcionarem en l'any 2016, perquè l'any 2016 sí que n'hi hagueren moltes, és que no sé com explicar-ho, estaven poc treballats, estaven poc cuidats, i quan es pegués una volta isqueren moltes deficiències que nosaltres denunciarem, i esta volta ho han fet per a que no poguérem traure tantes crítiques. Sí que s'ha comptat en projectes i propostes que ha fet alguna formació política. Una d'elles la nostra. Nosaltres, com a punt fonamental, la nostra com a inversió més forta, perquè fan falta molts diners per a això, duiem la creació d'una unitat d'atenció primerenca, que és per a xiquets amb problemes de desenvolupament psicomotor, problemes d'expressió i comprensió oral de 0 a 6 anys, i per fi s'ha obert una partida en aquests pressupostos per a iniciar aquesta unitat. Ja ens han dit que per a que te l'autoritzen són processos molt llargs, l'administració va a espatllet, però ja s'està fent el camí per a poder tindre aquesta unitat d'atenció primerenca, que seria la primera en la nostra comarca, perquè tenim que anar a tota València. Què més coses heu aportat o heu denunciat d'estos pressupostos? D'estos pressupostos, sobretot la mediocritat, el com estan repartits els diners. Finalment n'hi ha una partida per a la Fira del Mig Ambient que se fa imminentemente, i he d'aprofitar per a dir que en una arran d'incongruència el Partit Socialista i Compromís votaren en contra d'una moció que nosaltres presentarem
l'any passat ja no donava temps, quan nosaltres presentàvem la moció ja no donava temps per a muntar una fila i ho diguérem en el moment que la defenguérem, no dona temps per a enguany, però sí que presentem una moció per a que se faça per a l'any que ve i votarem en contra. I ara l'han feta, que ens pareix molt correcte, però claro, on està ahí la coherència? Nosaltres votem a favor de coses que presenta l'equip de govern si considerem que són correctes i si aporten alguna a la població, però pel fet de que presente ni Ramon Marí, ni Podemos, ni Ciudadanos, no. Si estem a favor, estem a favor, estem en contra, estem en contra. Això de perquè ho presenta X, estem en contra del sistema, doncs no. No. I desafortunadament nosaltres sí que ens trobem en aquest handicap per part de l'equip de govern. Si ho presentem nosaltres, se ho miren i s'ho remiren i s'ho tornen a mirar per a veure si poden votar en contra, com el que passa en lo de la declaració del BIC de Santa Anna com a bé d'interès cultural. Conta'ns, heu presentat en el darrer plenari una moció, en el darrer plenari ordinari una moció per a que se declarara bé d'interès cultural l'ermita de Santa Anna i la imatge de Santa Anna. Jo jamás de los jamás, Pilar, mai m'haguera imaginat que anaven a votar en contra, ni que anava a haver ningun tipus de problema ni de res. Pensava que anava a eixir perquè tindre un bé d'interès cultural, te dona més punts per a obtindre subvencions i després és un orgull per al poble tot això està publicat en el teu catàleg. Quan cliques al val com a bé d'interès cultural només apareix la Torre Mora, i només apareix la Torre Mora perquè n'hi ha una llei que diu que tots els monuments militars són automàticament bé d'interès cultural. La Torre Mora està considerada, les torres Vitxia estaven considerades com a algo militar i per això és bé d'interès cultural. Només tenim això, tenim una ermita gòtica, tenim una imatge gòtica, home, que menys que ser bé d'interès cultural. Entres en altres poblacions i la veritat és que te sorprèn la quantitat de béns que tenen declarats, perquè al Val no. Ara han demanat una subvenció a la Diputació per a restaurar la teulà de l'ermita de Santa Anna. Pues, si haguérem sigut bé d'interès cultural en contra de bé de rellevància local, que és en aquest moment el que és Santa Anna, haguérem tingut 5 punts més, que potser te donen els diners igual, però bueno, ja votaries si s'escaló. No entenc, no vaig entendre en ningú moment quin era l'argument de pes per a votar en contra. I quin ha sigut l'argument? L'argument de pes ha sigut que és que tens que demanar permís a Conselleria per a poder fer obres, però és que conforme està i el nivell de protecció que té Santa Anna ja tens que demanar i permís a Conselleria. No tindrien que fer res extraordinari i nosaltres considerem que n'hi ha suficient documentació i suficient tot per a demanar-ho i que no haver ningú problema. La veritat és que ens va sentar molt mal, ho fer en públic i me consta que els s'ha sentat molt mal l'equip de govern, disculpa, que nosaltres ho fer en públic. Pues uno ha de apechugar en lo que vota també, encara que estigués en l'equip de govern. Respecte al pressupost, en la partida de personal, en la partida d'inversions, en la partida de vosaltres, des que jo estic ací, també heu sigut molt incisius a l'hora de quan una empresa és externa i desenvolupa treballs que vosaltres considereu que podria fer personal de la casa. Sobretot, per això nosaltres s'abstinguérem en la votació quan se licita la neteja de carrers i la replegada del FEM. Està clar que per a replegar el FEM és que l'Ajuntament tindria que fer una inversió que crec que ens sobrepassa, perquè n'hi ha que comprar camions, n'hi ha que comprar moltes coses i això sí que sobrepassa, però estàvem totalment en contra que se privatitzara el servici de neteja de carrers, perquè això te dificulta el fet de fer una bolsa de treball i poder contratar a gent que està en risc d'exclusió social, que és un poc una de les tradicionalment
la gent podia treballar agranant el carrer, no falta ninguna qualificació especial per a això. D'esta manera pues n'hi ha que desviar-los a l'empresa concessionària que se copsa. I això seria una de les vostres crítiques, no? I que a més la repetiu prou sovint. En el capítol de personal, el capítol de personal, nosaltres hem dit moltes voltes, Ramon Mari quan entrava en l'Ajuntament del Val n'hi havia 95 funcionaris, ha plegat a tindre durant la legislatura 155, aquesta legislatura no, durant els seus anys 155 persones treballant de l'Ajuntament. La veritat és que una part molt important del pressupost de l'Ajuntament del Val se'n va a pagar personal. ¿Se podria funcionar en menys gent? Pues probablement. Tampoc puc dir-ho exactament perquè no estic dins, no sé si se pot reorganitzar, si se pot millorar, si se pot aprofitar millor la mà d'obra que té l'Ajuntament, no ho sé, però bé, jo considero que dediquem més del 60% a personal i a servicis que antes treballava els feia l'Ajuntament i que ara subcontraten, neteja d'edificis públics, la grana dels carrers, tot això antes de Ramon Mari me referís, eren servicis que prestava directament l'Ajuntament i ara està tot subcontratat. Jardineria, que no se m'olvide, els 200 i pico mil euros que ens costa la jardineria en el Val tots els anys són molts diners. En tots aquests anys que dus com a regidora, com a portaveu d'una formació política en l'oposició, i en este darrer any un dels temes que dius això ha sigut molt fort per a nosaltres, quin tema del Val vos sembla a vosaltres que vos ha donat més ràbia, que se tirarà avant per les vostres idees, perquè consideràveu que no era oportú? Cada legislatura té el seu. Sí, perquè mira, la legislatura passada la Generalitat Valenciana se gasta moltíssims diners. Altres tenen aeroports, altres tenen cases, centres culturals tremendos. En el Val tenim diverses infraestructures que als valencians, aquests diners no són de l'Ajuntament del Val, però sí que als valencians ens costaren molts diners, com són el bosque mediterráneo, com és el centre de dia. Tot això costa molts diners als valencians i ells estan parats. El bosque mediterráneo costa 1.400.000 euros i el centre de dia 1.700.000 i estan parats. Per molt que el bosque mediterráneo ara intenten fer una llava de cara en el tema de bueno, pues anem a fer allí la fira del mig ambient i no sé quantos. Bueno, tindré 1.400.000 euros per a fer una fira del mig ambient després de 6 anys. És una cosa que mos paregué tirar els diners. Això no depèn de l'Ajuntament del Val. L'Ajuntament del Val ho demana i li ho concediren, però són infraestructures que han costat mos ha escoltat molts diners als valencians i ahí està. Una altra, l'avinguda. Aquests diners vingueren de Madrid. O sigui, ahí n'hi ha 900.000 euros embarcats. És millor aquesta avinguda que la anterior? Pues val 900.000 euros la diferència, verdaderament. 1.500 milions de nostres pesetes, de les que s'han criat encara en pesetes, són coses molt... Els polítics en general miren poc la peseta, però estic molt acostumbrada a fer números o comptable i ves coses que dius, o sea, si tingueren que pagar-lo de la seva butxaca, bueno, però de ninguna de les maneres se faria, de ninguna de les maneres, perquè la inversió, la utilitat no compensa la inversió. No, a lo millor no perquè sigui deficitària, perquè n'hi ha servicis que has de prestar encara que siguin deficitaris. És precís prestar-los, però altres és precís invertir aquesta barbaritat de diners en algo que després no renta. No renta de ninguna manera. Estem haciendo l'instal·lació del Casal Jove,
pues és superxulo, s'ha quedat estupendo, això és una meravella, teniu finestres en tots els puestos, però s'han gastat 600.000 euros mínim rehabilitant això. Això és un pou sense fondo. Te pots gastar així milions d'euros si vols en unes instal·lacions que no són teues, perquè això és propietat de la Generalitat. Quan l'Ajuntament té instal·lacions pròpies, paraes, com una nave que donaran en dació en pago en la carretera de Santa Ana, que li costa a l'Ajuntament 467.000 euros, perquè són els diners en els que se valora la nave eixa, que avui dia és propietat de l'Ajuntament. Ahí està tancat. Crec que n'hi ha una associació que se reunís ahí, que li han habilitat els despatxos. És precís invertir en casa del veí, per això jo estava totalment en contra, no del casal jove ni de fer un casal jove, sinó d'invertir tantíssims diners en un projecte que no sabia si s'anava a funcionar, perquè en el Val no n'hi havia ninguna associació juvenil. Se fan coses bé. És l'altra banda, se fan coses bé. Pues sí, supongo que sí. És impossible fer-ho mal ni fer-ho bé tot. N'hi ha coses que depèn del color del cristal com que se mira. N'hi ha coses que jo, per exemple, lo de la unitat d'atenció primerenca, encara que ho proponguem nosaltres, me pareix superbé que ho facin, superbé, i Ramon trobarà en tot el nostre recolzament, no perquè ho duguem nosaltres en el programa electoral, sinó perquè la inversió que se fa en xiquets de 0 a 6 anys en autonomia per a d'ells i en millorar-li la vida als pares, això no té preu. Quan jo parlava, per exemple, de coses que no són rentables econòmicament, però que n'hi ha que fer-les, doncs una d'aquestes coses és aquesta unitat. Encara que li costi diners al poble, la qualitat de vida que poden guanyar aquests xiquets i la seva família no té preu. Això se fan coses bé. No sé si vos costa més dir enhorabona o si l'heu fet en alguna ocasió o heu felicitat a l'equip de govern per algun projecte. Crec que urbanísticament el senyor Tarazona, i ho he dit alguna volta, ho hem dit tots en els plenos, està prestant-li molta atenció, i sí que li dius Ramon Tarazona, això està mal o això, se preocupa, intenta veure que efectivament és aixina, intenta ficar-li solució, i li ho hem dit en els plenos. Melanie Jiménez, que ara du Cultura i Educació, me consta que des que està ella, la relació de l'Ajuntament en els centres, en els col·legis, ja sé que no depèn, educació no depèn de l'Ajuntament, però n'hi ha que tindre una bona relació en els directors dels col·legis i en els centres escolars, i me consta que ha millorat molt i que ella se preocupa d'intentar que les coses funcionen millor de lo que funcionaven fins ara. Això sí que és, i no mos dol tampoc, li ho hem reconegut en els plenos al senyor Tarazona i a la senyora Jiménez, a Melanie. És que com estan tan més jove que jo, me costa dir-li la senyora Jiménez. Però bé, la senyora Jiménez i se ho han reconegut els dos en els plenos. De fet, parlàvem fora de micròfon que vosaltres recentment, i concretament Marcos, que t'acompanya avui en l'entrevista, heu publicat un article en el vostre Facebook que fa referència als barracons. Probablement al Val, segons aquest article, tindria barracons en el proper curs? Pues estan intentant, a veure, està clar que això no depèn de l'Ajuntament, perquè si no, després Ramon... La reivindicació és a la Conselleria d'Educació. Exactament. Després Ramon diu que això no depèn de vosaltres, i mos estira les orelles. No depèn de l'Ajuntament. Però sí que és cert que mos afecta als albalencs. L'Institut del Val és un institut que té una cabuda idònia de 600 alumnes, i l'any passat n'hi havia matriculats, este curs escolar n'hi havia matriculats 1.125, pràcticament el doble. Han tingut que fer un gran esforç per a poder organitzar-ho tot, i les instal·lacions en les que compten. La Conselleria d'Educació li se va ocórrer la brillant idea de treure la licitació dels barracons que feien falta en el mes d'agost.
quan en setembre comença el curs escolar. En setembre ja estava claríssim que no anaven a estar. Digueren que en desembre, i després entenem que una de les altres empreses que se presentaren per la licitació ha dut aquesta licitació als tribunals. Per tant, no anem a tindre barracons. L'alternativa que han donat per a millorar el tema és que els alumnes que venen de Beniparrell van anar-se'n al Sánchez Guarnet de Silla i van a fer classes de vespre, que en aquest moment no n'hi ha. Hasta ahí sé yo, que és el que ens han contat des de l'institut i el que ens ha contat la senyora Jiménez. Molt bé, també ha hagut... Però, perdó, digues. No obstant, el tema de que no depenga de l'Ajuntament d'Albal, que és cert, però bé, en la Generalitat, que jo sàpiga, el president és del PSOE, que per ahí ve la crítica. La crítica de nos prometieron educación de calidad y nos mandan barracones. No és una crítica directament a l'Ajuntament, però sí al partit que governen els mateixos que a Alval, el PSOE en companyia de Compromís en la Generalitat. Per tant, la crítica no és a Ramon Marí com a alcalde, sinó al seu partit, perquè Ramon Marí és molt del PSOE quan li convé i molt, jo no vull saber res del PSOE quan també li convé, i en aquest moment és del moment que no li convé. Entonces ahí ya el PSOE és socialistas valencianos, ja no és PSOE. Què penseu que s'hagi aprovat en 2 centres d'Albal la jornada continuada? Això és cosa dels pares. Tu eres mare, tu estaries a favor o no? Jo no. No t'ho vas plantejar? Sí, però jo no, perquè en el meu cas, en el meu cas particular, jo treballe i els xiquets se fa etern estan en casa de vespre, totes les vesprades, des de les... Claro, jo arreplegaria el meu fill a les 12:30 a la 1 i totes les hores tindria que estar en companyia, en este cas meua, perquè està en mi totes les hores hasta que s'excita i torna al l'endemà a l'escola. Entonces, a mi personalment no me convindria. Si se decidirà en el centre, pues per majoria, perquè fa falta una majoria qualificada del 55%, que fora aixina, pues me tindria que aguantar. Però en la Balaguera crec que s'ha aprovat el sí, però per el 56, quan Esteve estava un poc més holgat, però la Balaguera estava molt justeta a la votació. No sé, la veritat és que tampoc n'hi ha hagut una gran crítica, la gent s'ha resignat prou el que estava en contra s'ha resignat a la decisió majoritària. Parlant de sanitat, vosaltres havíeu sol·licitat també a la conselleria que conta'm, en el cas del centre de salut, quina és l'hora? Exactament, el meu company Matías tocar a conselleria i s'identificar i parlar amb gent i li preguntare i ell preguntar que quines possibilitats n'hi havia de tindre el servici de 24 hores, que és el que Ramon Marí demana sempre. Li digueren que tenim a Catarroja a 2 quilòmetres que era difícil, no, dificilíssim, perquè a més val molts diners mantenir un centre 24 hores, però que sí que seria probable que Alval demanara una ampliació d'horari a la vespre, fins a les 6 de la vespre, que això ho hem tingut ja en Alval. Tu no ho recordaràs, però la gent que ja tenim certs anys i vivim en Alval hem tingut temporades en Alval que hem tingut l'ambulatori obert fins a les 5 o les 6 de la vespre. Nosaltres presentarem una moció en aquesta línia i quina serà la nostra sorpresa? Que l'equip de govern torna a votar en contra. Per què? Perquè diuen que ells no s'aconformaven en això, que ho volien tot. Pues si tot és molt difícil que t'ho donen, de moment has començat per algo que sí que és factible que t'ho puguen donar, com és l'ampliació d'horaris. Considerem nosaltres votar en contra. Ara han demanat l'augment del servici de pediatria, nosaltres hem votat a favor. No anem a fer el mateix que ell ni a ficar-se la mateixa bajura que no altura. Clar, ho demanaren, sí, per supost que sí, que augment el servici de pediatria en les urgències al fin de setmana, si no recorde mal, que no hi havia urgències pediàtriques el fin de setmana. Per supost que sí.
Jo tinc un fill, quan vaig a Catarroja a urgències sempre me diuen, no tenim pediatre infantil, que atendre un metge de medicina general d'adults. Sempre m'ho han dit. Ara ja té 8 anys, doncs ja és més major, però quan tenia 2 anys i anava a Catarroja era el mateix. Quina és la crítica també que feu sobre el cobrament de les reunions que se produeixen a l'Ajuntament? Vaig a per davant que Albal no és dels pobles que més se cobra per assistències a reunions. La crítica no és tant per l'import, sinó per el temps. El fet de que estiguen reunint-se l'equip de govern cada 2 dies, quan no és ordinària, és extraordinària la reunió, totes les setmanes, les juntes de govern i les comissions de coordinació, per a cobrar totes les setmanes 200 euros, independentment de que n'hi hagi més temes o menys a tratar, és la crítica fonamental que nosaltres fem. Entrarem en l'esperpento quan en el mes d'agost se reuniren 4 voltes, cobraren 600 euros i el global no aplegava 2 hores de reunió. Anem a veure, si el mes d'agost és inhàbil pràcticament de l'administració, exactament per a què ens reunim 4 voltes? Per a cobrar 600 euros en el mes d'agost també? I això era la crítica fonamental, que sé que els senta molt mal també, però bé, cada un ha de ser conseqüent i coherent en el que fa. Parlaves al principi de l'entrevista dels casos de corrupció, perquè hem fet balanç de lo que va passar en les darreres eleccions, i dius que fiques la televisió i tots els dies comencen a brotar, no? a eixir temes. Justament ahir començava el juí del Casemarsa, l'alcalde d'Albal, Ramon Marí, va ser justament la persona que va liderar dins del seu partit i aquestes denúncies. En el seu moment va tindre moltes pressions a nivell polític, però és un tema justet el Casemarsa que ens afecta a tots en les nostres factures, al marge de que la corrupció al final acabem pagant la ciutadania. En aquest cas també no és per aplaudir a Ramon Marí, però tindre dins del govern o liderant una població, una persona que lluita contra la corrupció. Bé, Ramon, jo en aquell moment quan arrencar tot aquell tema, perquè clar, això ja fa anys el juí ha plegat, però no sé si ja durar per almenys 4 o 5 anys en marxa. Ell sempre ha dit que l'única persona que el va apoyar a l'Ajuntament d'Albal en els polítics de l'Ajuntament d'Albal va ser jo, i de veres quan uno arranca un tema així, me consta que deu de recibir moltes pressions dels altres partits i a lo millor inclús del propi, i sí que és cert que ell tirava en tot aquest tema i suponc que dormim poc, però s'ha de ser valent, María José, per a denunciar determinats temes en política. Per supost que sí. Ara està així, este matí estava en la televisió, i sí el tema d'un consejal, crec que és de Madrid, que havia denunciat diverses voltes que Ignacio González tenia un compte en Suïssa i no li havia fet ningú ni cas, i al final el que paga el pato va ser ell, que no el deixaren encapçalar la candidatura per el seu poble, per tant se queda fora, en comptes de primar a la gent que lluita per la transparència. A voltes en els partits s'espena. I dins de les formacions polítiques xicotetes, que a més no tenen representació, el que sigues una persona combativa i lluitadora també arriba a veure's mal per determinades persones, tenint en compte que la repercussió econòmica és la que hi ha. Sí, hombre, això no se fa per diners, desde luego que no se fa per diners. Vull dir que l'equip de govern cobra per assistències i l'oposició també cobrem per assistències. No vull que així després vinga algú de l'equip de govern o el que siga i diga, pues María José també cobra. Sí, María José també cobra. Nosaltres cobrem 50 euros per assistència a comissions, jo cobre 150 euros per ser portaveu dels plenos, només en els plenos, i 50 euros per assistència al pleno. Jo vinc a cobrar uns 200-250 euros al mes, depèn de les reunions que se facin i de les reunions a les que jo assistisca.
no vull que tampoc ningú, però bueno, no se fa, esta feina no se fa per aquests 200 o 250 o 300 euros que pugues cobrar, perquè la feina que el temps que li dediques i després pues, a voltes el sacrifici de la família, perquè a voltes quan n'hi ha plenos així més complicats com el pressupost o que tens que preparar més intensament, el fin de setmana és estar enclaustrat ahí, estudiant, mirant, comparant, passant datos, passant xifres per a plegar al pleno i fer una oposició digna. Has tingut en ment en alguna ocasió en estos 10 anys estant dins de la política de tirar la tovallola? Un munt de voltes. A voltes quan s'han clavat en mi de forma personal o algo, ha plegat a casa i però jo quina necessitat tinc d'estar aguantant que m'insulten en un pleno, perquè a mi m'han dit que no sé sumar, que no sé restar, que no sé què faig en la política, que fas riure, que fas el ridícul, o sigui, m'han atacat de forma personal, de veres, i a voltes això, i el meu home no ho ha dit, és que no sé per què aguantes ahí. I per què? I què t'ha servit per aguantar? Pues la gent que tens al costat, la gent que són amics, i això sí són amics, i els votants que confien en tu, i la gent que aquestes gent, persones que han anat a la urna en el seu vot preparat o no de casa i que volen que tu sigues la seva veu ahí, de principis al final, perquè encara que n'hi ha gent que s'ho crega, n'hi ha gent, sobretot polítics de base, que tenim principis i que no són econòmics tots. Duguem pràcticament 50 minuts de conversa, el temps passa super a pressa, espero que hagis estat a gust i sí que m'agradaria en el tram final si tens alguna coseta que afegir, si trobes que ara que estàs a la ràdio que tingues l'oportunitat d'afegir alguna cosa, que tingues l'oportunitat de dir-ho. Jo crec que hem parlat de quasi tot, però lo que la netejant del poble, que és alguna cosa a la que la gent està molt calenta, perquè diuen que Albal està molt brut, encara que pareix que per l'equip de govern se veuen les coses, esto es lo del cristal con que se mira, que diguem adés, pues així no. Albal està molt brut, que és de veres que tota la culpa no és de l'equip de govern, que no es el más limpio el que más limpia, sino que no se ensucia. Això com s'ho han dit, crec que a tots sempre és responsabilitat de tots els albalencs tindre un poble net, però també és responsabilitat de l'equip de govern que això se complisca. I d'esta casa, què tens que dir d'esta casa, de Ràdio Sol? Però és que jo, la veritat és que m'alegri molt quan tornarem a obrir Ràdio Sol, perquè la gent té una veu, un puesto on parlar, pareix que se preocupen per la feina que fan de les falles, de les associacions, de la bicicleta, de Càritas, de la música, així ha passat molta gent i la veritat és que la gent li pareix que així se reconeix la seva feina, que moltes voltes, a voltes és ingrata, a voltes no, però i moltes voltes és sorda, la gent no ho sap. Donar veu a través de la ràdio vos sembla positiu? Molt positiu, molt positiu. Bé, María José, pues hem passat... Gràcies, Pilar. No, gràcies a tu, perquè no sé si també la telefonada de que tornaves a la ràdio, tenint en compte que la ràdio havia passat per un procés de trasllat, que el programa dels regidors estava en stand-by, que una servidora també ha estat un mes de baixa i la maquinària ha començat a rodar una miqueta més tard en esta nova temporada. Nosaltres hi parlem plural, sóc l'única treballadora, com ja sabeu, així a la ràdio. Estic encantada de que passeu perquè a més doneu informació i la informació és un dret que té la ciutadania i també no és donar veu, sinó també informar-los de les coses que passen i moltes vegades ens arriben moltes informacions de tots els àmbits i de tot tipus. De fet, Albal és un poble solidari. Des de que passa el cas de Salva de l'OM, nosaltres hem volcat absolutament en aquest tema, només de suport, perquè no podem fer una altra cosa per Salva, i sona una cunya tots els dies de tots els portaveus polítics d'Albal donant-li suport i d'alguna manera o d'altra tractem que estigueu representats i
heu de fiscalitzar el treball que se faci sense dubte, i ens agrada sempre que tingueu la informació per a poder criticar quan ho feu, i que tingueu la informació, i ja sabeu que estem a la vostra disposició per a donar-vos aquesta informació, i un plaer que estigués així acostant-nos tota la informació i que ens conteu el que vulgueu. Sí que m'agradaria conèixer de quina manera has dit que també que el teu company de partit és el que s'encarrega de visitar els col·lectius. Vosaltres com vos arriba la informació, com se nodriu d'informació? La ciutadania vos para per el carrer? Teniu algun canal on se pugui dirigir la gent avant al val per a poder dir-vos? Facebook, Twitter, telèfon? Sobretot en Facebook, que sí que pues, hi ha gent que mos escriu directament en la pàgina o directament al partit. Les xarxes socials evidentment en els últims anys han procurat, no? I sí que te para per el carrer i te pregunta, te diu te me sabes això, o conta'm-lo altre o tal, Ho dic perquè Ciutadans estigui recentment així, ells han obert un canal de WhatsApp i comentaven que la gent veia molt fàcil, no? I els arribaven moltes fotodenúncies de coses que se podien aportar després, i vosaltres ser la veu d'aquesta ciutadania. Sí. Fotografies també ens apleguen, i algunes les han penjat com a denúncia en el Facebook, sobretot en quant a neteja. La gent li deixa el mòbil a la porta de la casa, que fa la foto i te l'envia. María José Hernández, en quina cançó anem a tancar el programa d'avui? Sempre vos deixe triar. El Mediterrani de Serrat. Molt bé, pues soy molt valenciana i que menys que la nostra mare. Pues sona de fons ja la música de Serrat i Mediterrani, i ja tanquem. Esperem prompte tindre't així a la ràdio abans d'eleccions, abans de començar a parlar de traca política. Molt bé.